Hola, per les que no em conegueu, em dic Vicenç i en aquest canal trobareu tot d'opinions, reflexions, pràctiques i tècniques relacionades amb el ioga. Al vídeo d'avui parlarem de la respiració. És el segon vídeo que parlem de la respiració, però avui posarem mirada en pràctiques i tècniques de respiració i què és les pràctiques i les tècniques de pranayama. Farem simplement una pinzellada perquè és algo molt profund, però també veurem com hi ha unes pràctiques de respiració preparatòries que ens ajudaran després a poder fer pràctiques i tècniques més profundes de respiració conegudes com a pranayama. La paraula pranayama vol dir el control i l'expansió de la vitalitat. O sigui, això vol dir que a través d'incidir en pràctiques de respiració podem incidir en el que és el control i l'expansió de la teva mateixa vida. És molt més profund que tot això, però si creus que et pot interessar el vídeo, et quedes i seguim. Com et deia a la introducció, en aquest vídeo veurem que hi ha pràctiques de respiració i pràctiques i tècniques conegudes com a pranayames. La paraula pranayama, com us deia a la introducció, es refereix al control i l'expansió de la vitalitat. Dit així, sembla simple, però en realitat és molt i molt més profund. Però comencem per les pràctiques, tècniques de respiració que ens permetran alliberar-nos de molts patrons que estan molt anclats amb nosaltres, pràctiques i tècniques de respiració que faran que s'alliberin tensions a la zona del diafragma, que ens permetran reconèixer el que és la respiració abdominal, el que és la respiració clavicular, toràcica, pràctiques que el que et permetran és que hi hagi molta més capacitat pulmonar, molta més capacitat de respiració, pràctiques que et permetran familiaritzar-te amb la respiració i reconèixer-la perquè encara no saps ni com respires. Pràctiques que el que et permetran és veure que hi ha una inhalació, un espai de retenció, molt important amb les pràctiques de pranayama, un espai d'exhalació, un espai de retenció a pulmons buits, que en la pràctica del ioga se'n diu kumbhaka, hi ha una inspiració, els espais de retenció se'n diu kumbhaka, i és una de les parts més importants dins del que són les pràctiques de respiració, de pranayama. De fet, hi ha tot de pràctiques de respiració. Aquestes pràctiques les veiem molt en les classes presencials, aquí, els dimecres, amb unes classes que es diu parar, sentir i respirar, on et familiaritzes amb la teva respiració. Hi ha pràctiques com, primer, observar la respiració, de forma espontània, natural, poder incidir, reconèixer la respiració abdominal, reconèixer la respiració toràcica, clavicular, la respiració completa, la respiració abdominal incidint-hi, la respiració abdominal sense incidir. Respiracions que el que fan és inhales, retens, inhales, retens, inhales, retens, exhales. Respiracions que el que et permeten és veure aquests processos, que hi ha un procés de la inhalació, de la retenció i de l'exhalació. I diràs, i tot això per què? Com us deia en un vídeo anterior, la respiració està molt relacionat i vinculat amb els nostres processos vitals i el fet de poder incidir en la respiració et permetrà desbloquejar molts patrons que estan molt instaurats. Patrons que tu els veus a nivell físic, totes diem, tinc un nus a la gola, tinc un nus al pit, tinc un nus a l'aparell digestiu, a la boca de l'estómac, et permetrà reconèixer i desbloquejar el teu diafragma. Moltes persones desconnecten de la vitalitat. La respiració et permet estar íntimament lligada amb la vitalitat i la respiració et permet veure que hi ha persones que han desconnectat d'aquest espai on estan connectades amb la mare. Si t'hi fixes, tu estaves connectada amb la mare a través del cordó umbilical. Deixes d'estar connectada d'aquest espai i el primer que fas és una respiració. I la respiració està íntimament lligada amb aquest espai. Tu quan respires abdominalment, exhales, estàs encara connectat amb la vida. Hi ha gent que desconnecta a través d'aquest espai. Hi ha tants impactes a nivell d'experiències vitals que s'espanten
i és com si desconnectessin d'aquest espai. Imagina't si està connectat amb la vitalitat, aquesta zona, que els japonesos es fan el harakiri, es desconnecten de la vitalitat a través d'aquest espai del hara. Aquest coneixement no només està en la tradició del ioga, sinó que està també a la tradició taoista. O sigui, la respiració és una eina imprescindible. I aprendre a fer totes aquestes pràctiques de respiració que et permeten alliberar-te i desbloquejar-te de molts patrons que estan instaurats a nivell físic, però sobretot aquests patrons són patrons mentals. També està íntimament lligat, i ho sabem, el cos físic, el cos emocional i el cos mental. I el fet de tu incidir amb la respiració et permet desbloquejar-te o fer conscients molts patrons que el fet de ser alliberats et permet experimentar la vida amb unes altres ulleres, amb una altra perspectiva, d'una altra manera. I les pràctiques, el fet d'incidir en les pràctiques de respiració et permetrà reconèixer tots aquests espais. Hem dit que hi ha gent que té bloquejat amb el diafragma la respiració abdominal, però hi ha gent que no sap respirar toràcicament. Hi ha gent que l'impacte se li ha generat en aquest espai. S'ha somatitzat a la caixa toràcica, respiren abdominalment, però no volen sentir a nivell emocional. Si connecten amb l'emoció, hi ha un bloqueig tal que no saben connectar amb la respiració en aquest espai. Llavors, de la mateixa manera que hi ha el que pensem, que és l'espai del cap, que hi ha el que sentim, que és l'espai del cor, que hi ha com actuem, la part visceral, que és la part de l'abdomen, la respiració et convida a unir aquests tres espais. La respiració abdominal, toràcica, clavicular, per exemple, és una gran eina per sincronitzar la vitalitat amb el que sentim o el que pensem, o dit de revés, que quan el que pensem, amb el que sentim i com actuem va cap a la mateixa direcció, entrem en coherència. Llavors, hi ha tot de pràctiques, que diríem de respiració, que ens preparen per a tècniques molt més complexes, profundes, diria jo, de respiració. I aquí entrem a veure com hi ha pràctiques de respiració que ens ajuden a equilibrar-nos, hi ha pràctiques de respiració que ens ajuden a relaxar-nos, i hi ha pràctiques de respiració que el que ens connecten és amb la vitalitat. Hi ha pràctiques que, com per exemple Ujjayi, és una pràctica que genera una petita contracció de la zona de la glotis, que és una respiració que fan molt els nens, que de vegades et sorgeix de forma natural i espontània, i sents la respiració com passa a través de la gola. De la mateixa manera que tu enteles unes ulleres, és aquesta respiració, fas una petita contracció d'aquest espai, però passa l'aire. És molt més profund que tot això, però és una respiració que quan l'aprens a fer, calma moltíssim. Hi ha respiracions com Bhramari Pranayama, el bronzit de l'abella, que són respiracions que calmen moltíssim. Respiracions increïbles per l'estrès i respiracions increïbles per l'insomni. Després hi ha pràctiques que el que ens ajuden és equilibrar el sistema nerviós. Hem dit que la respiració està íntimament lligada amb el sistema nerviós, i el sistema nerviós amb el sistema endocrí. I tu, incidint amb la respiració, et permet equilibrar el sistema nerviós. Ara t'he parlat de respiracions Ujjayi o Bhramari Pranayama que el que fan és calmar, relaxar, tranquil·litzar. Doncs hi ha respiracions que el que fan és equilibrar el sistema nerviós, com Aloma Viloma, Nadi Sodhana. Són respiracions, per exemple, alternes a través de les fosses nasals, ja que una fossa nasal està relacionada i vinculada amb el sistema nerviós parasimpàtic, l'altra fossa nasal està relacionada i vinculada amb el sistema nerviós simpàtic, la inhalació està relacionada, el fet d'inhalar, amb el sistema nerviós simpàtic, l'exhalar està relacionat amb el sistema nerviós parasimpàtic, i el fet de jugar amb totes aquestes coses, a través de la pràctica, ajuda a equilibrar espais de retenció a pulmons plens, espais de retenció a pulmons buits, que la inhalació i l'exhalació tinguin la mateixa proporció, ens pot ajudar a equilibrar. Inhalo, compto fins a 5, retenc, exhalo, compto fins a 5, retenc, ens ajuda a equilibrar el sistema nerviós.
Llavors hi ha pràctiques que el que fan és ens ajuden a revitalitzar, a portar-nos vitalitat, a activar la vitalitat. De fet, hi ha un cos físic, un cos energètic i un cos mental, i tots estan íntimament lligats. I la vitalitat, la respiració, incideix amb el cos vital, amb el cos energètic. Llavors aquesta energia, si està molt activada, la pots fer que hi ha una activació de l'energia que no pots dormir, estàs activadíssim, estàs nerviós, estàs accelerat. Pots fer que aquesta vitalitat, aquesta energia baixi i et permeti dormir, desaccelerar-te. Et permet equilibrar-te, però també et permet la pràctica, que és el que volíem anar ara, activar-la. No tens vitalitat, et falta energia. A través de pràctiques de respiració, com Kapalbhati o Bhastrika, són pràctiques, és molt més profund que tot això, que el que fan és activar. Dèiem abans que aquest espai és l'espai que ens connecta amb la part visceral, amb la part de la vitalitat, respiracions que activen aquest espai a través de la respiració. El que estan fent és com una llar de foc. Quan tu li dones aire, el foc el que fa és encendre's. El foc és vida, és vitalitat i està dins teu. Llavors aquestes pràctiques el que fan és revitalitzar aquest foc, revitalitzar aquesta energia, donen una energia necessària per poder transitar per uns processos, o el foc també crema, transforma, neteja, depura. És el que fan aquestes pràctiques de respiració. En realitat, simplement aquest vídeo és una pinzellada molt petita de com la respiració, el fet de poder-hi incidir, ens pot permetre alliberar-nos de tensions, bloquejos, ens permet connectar amb la vitalitat, donar-nos vitalitat, ens permet entrar a espais profuns de l'inconscient per alliberar-nos de patrons que estan molt arrelats. En realitat, la pràctica de respiració és molt més profunda que aquest vídeo. De fet, aquests vídeos estan pensats per motivar-te, perquè et connectis realment amb la pràctica. No estan pensats per donar-te més teoria, omplir-te de més teoria i d'aquesta veu que no ho sé fer, jo no puc. No. Aquests vídeos, la intenció, des d'on sorgeixen, és per animar-te a obrir-te, a connectar-te amb la pràctica. Ja sigui aquí al centre a Gironella, ja sigui en un altre centre, ja sigui a través online o amb les classes gravades, ja sigui a través d'altres tradicions com la taoista, és igual. Aquests vídeos estan pensats perquè realment et connectis amb la pràctica, que t'animis a practicar, que no sigui una cosa que quedi com una teoria més. Estem plens de teoria, però el que requereix o el que realment transforma és la pràctica, és obrir-te a experimentar, és obrir-te a descobrir totes aquestes coses que t'estic explicant amb tu mateixa, amb tu mateix. Si et ressona, hi ha els cursos de gestió de l'estrès, hi ha els cursos de meditació, però hi ha les classes presencials i en línia, hi ha acompanyament, t'acompanyem en aquest procés. És un acompanyament increïble que si et vols obrir l'experiència, els dimecres de 6 a 7 presencialment, però en línia, i queden gravades les classes perquè ho puguis fer a l'hora que tu vulguis, o en altres llocs, és igual, però obre't a practicar, a descobrir i a veure amb tu què et ressona de tot això que t'estic dient, però a nivell palpable, tangible. Així que res, seguim amb vídeos, segurament en farem alguns més de respiració i ens veiem. Salut!